Benvinguts de nou a l'Anem de Festa. Avui reviurem la Festa Major de Ripoll. La Vila Comtal ha celebrat de nou la seva Festa Major en honor a Sant Eudald i ho ha fet amb un programa farcit d'actes que han fet gaudir a grans i petits. La festivitat s'ha repartit entre 4 dies i 3 nits on l'activitat no ha donat treva. La celebració quedarà al record per l'èxit en totes les propostes i a continuació en farem un repàs a algunes de les que nosaltres tampoc ens vam voler perdre. La 18a trobada de música tradicional del Ripollès va ser la primera activitat. Aleshores, el pregó donava el tret de sortida oficial a Jocs Infantils, l'ofici solemne de Sant Eudald i el Ball dels Gegants, entre moltes d'altres activitats. Miqui Núñez i Figaflaues eren els encarregats d'omplir de gom a gom l'escenari ubicat a la plaça Abat Oliva. A les nits tampoc hi van faltar els discjòqueis ni les versions, que també van anar a càrrec del col·lectiu Rèquiem. Finalment, la tornaboda i la dansa dels clavells marcaven el final de la festivitat. Els focs artificials posaven la cirereta a una festa sense pluja i amb molta participació. I com la millor forma de reviure tot això és veure-ho, aquí en teniu un resum. És la 18a edició que fem a les escoles del Ripollès i el Rondallaires ja, 18 anys, i és una mica agafar el cançoner del Ripollès, que va ser recollit pels folcloristes començament de segle XX, i vam agafar aquestes peces, les hem mogudes una mica, d'acord als temps que ens han semblat, i a partir d'aquí doncs, les hem escampat amb 3 CDs, i paral·lelament hem fet moltes activitats, i una és fer això amb les escoles, i llavors aquests nens bé tenen una idea una mica d'un cert folclore que tenen o d'una certa tradició de cançons que va estar en aquesta comarca i que encara hi és perquè no deixen de ser mogudes, per tant, poden ser perfectament actuals. La idea del tradire, del transmetre, i en el sentit que la tradició no és una cosa encarcarada, sinó que és una cosa que constantment s'està moguent, molt poc, però s'està moguent, i és un orgull, és un imaginari molt interessant, és un mite que una col·lectivitat tingui un seguit de danses, de cançons, és la idea bàsica per aguantar un grup, un país. I ressaltar la importància del treball i la necessitat de menjar. Yeah.
ripollesos i ripolleses. Aquest any ens toca a nosaltres. El pubillatge entrant d'aquest 2024 encapçarà el pregó que dona el tret d'inici als actes i festivitats de la festa major del nostre poble. Nosaltres, el pubillatge, us volem donar gràcies de tot cor per haver vingut a escoltar l'inici d'aquesta festa major, que de segur no deixarà ningú indiferent, perquè com acabem d'escoltar per part de la Comissió de Festes, aquest és un any de canvis i novetats, tot i ser una jornada curta, però de segur molt intensa. Avui, els nostres cors bateguen el ritme dels tambors de la tradició, mentre celebrem l'esclat de la vida i la cultura de la nostra estimada vila. La Festa Major de Ripoll és més que una simple commemoració, és un testimoni viu de la nostra identitat i les nostres arrels. En cada carrer, cada plaça i cada riallera es desplega el passat gloriós de Ripoll, recordant-nos que som fills d'una terra fèrtil en història i tradició. Sabem les ganes que teniu que arribin aquests dies tan assenyalats per tots, atès que la Festa Major també serveix per unir-nos com a poble i tornar-nos a juntar amb aquells que només ens podem veure en aquestes dates tan assenyalades. Que quedi dit que la Festa Major, a part de servir com a espai de disbauxa i alegries, també són dies de retrobament, d'estimar els que tenim a prop i compartir tots els moments possibles en aquests dies tan intensos. La Festa Major no és només una tradició, és un testament viu de la nostra identitat com a comunitat. Cada racó dels nostres carrers empedrats, en cada campanar que ressona dins nostre, dins del monestir, es respira l'essència mateixa de la nostra història. Som custodis d'un llegat que s'ha transmès de generació en generació, una herència que ens obliga a celebrar, a recordar i a honrar allò que ens fa únics. Avui, així com les generacions passades, el pubillatge de Ripoll es converteix en el testimoni vivent de la nostra història i la nostra cultura. Com a guardians de les nostres tradicions, ens comprometem a mantenir viu el flam de la nostra identitat, transmetent amb passió i orgull els valors que defineixen la nostra estimada Ripoll. A peu del passat i el cor ple de llegendes, us dono la benvinguda a la Festa Major de Ripoll. Una celebració que ressona amb les melodies dels nostres avantpassats i la promesa d'un futur radiant. Però no podem oblidar que la nostra història també porta cicatrius de la lluita i la resistència, la rebel·lió pagesa, que ens esclata com un clam per la justícia i la dignitat en temps d'opressió, en recordant-se a la força del poble i l'importància de defendre els nostres ideals. En aquests moments de celebració és important recordar els fets que ens han portat fins aquí, al món pagès, amb la seva riquesa agrícola i la seva comunitat cohesionada, ha estat sempre la columna vertebral de la nostra societat. És gràcies a la labor incansable dels pagesos i pageses que les terres del Ripollès han donat fruit i que la nostra cultura rural ha perdurat al llarg dels segles. En aquesta celebració, reafirmem el nostre compromís amb els valors que defineixen la nostra comunitat, l'esperit de superació, la solidaritat i la convivència pacífica, que en aquests dies de festa ens permetiran establir nous enllaços d'amistat, renovar vincles familiars i compartir moments inolvidables amb els nostres éssers estimats. Convidem a totes i totes a abraçar la grandesa de la nostra cultura i la riquesa de les nostres tradicions. Que la música ens porti a les danses avantpassades, que la gastronomia ens deleiti amb els sabors de la nostra terra i que ens uneixi com a germanes i germans en aquesta gran família que és Ripoll. Que cadascun dels nosaltres contribueixi amb el seu esperit festiu i la generositat de fer aquesta Festa Major un record pel futur. I des d'aquí fem un crit a tots els joves a seguir la tradició, retrobant-se amb les seves arrels i fer del Bressol de Catalunya l'idíl·lic paisatge pagès, que va ser i que ben segur serà. Recordeu d'on venim, recordeu qui vam ser i torneu als inicis per honrar amb qui amb tant sacrifici ha llaurat i treballat per la nostra vila. Avui, en aquestes festes tan assenyalades, volem agrair a qui segueix llaurant la terra, a qui segueix portant el ramat i a qui aposta per un ripollès lliure i pagès. No és només una oportunitat per divertir-nos i crear records inolvidables, sinó que també és un moment per expressar el nostre amor i dedicació al nostre estimat poble de Ripoll. Que cada un de nosaltres és una petita part d'aquesta gran comunitat. I tot i ser joves, portem els nostres cors plenament memorats. Que aquests dies de Festa Major ens recordin sempre a la importància de la unitat, la diversitat, la solidaritat en el nostre estimat poble de Ripoll. He estimat sense estimar-me, però és preciós enamorar-se. M'he cosit la pell del cor, he sobreviscut l'amor. Vull somriure al despertar-me i estirar-me sota l'arbre. Puc vestir-la de colors. La meva vida és la meva sort. Què més vull? Si m'estimo amb tu, faria tot per tu. Potser em fa por el present, però el vol de
Moltíssima gent, de la qual cosa n'estic molt i molt content i molt agraït,
perquè demostra que Sant Eudald té una gran importància per als ripollesos i ripolleses. És una missa concelebrada, mossèn Enric Garcia, que és rector de Calaf i vicari episcopal de la diòcesi de Vic, doncs ens ha presidit i ens ha fet una homilia molt bonica, i també els mossens de la comarca de l'Arxiprestat i els fills de Ripoll, que ens han acompanyat. Ha estat una celebració joiosa, i doncs aquesta tradició del cotó doncs també és una tradició molt estimada pels ripollesos que anem fent cada any. Cada any és tot un honor poder treure els gegants originals, que l'any que ve doncs, commemorarem els seus 80 anys de vida. I doncs és un dia especial perquè els gegants originals és el seu dia que han de sortir al carrer, i encantat doncs, de fer-ho cada any, i més amb la sort de poder-ho fer. Primer acompanyats un flabiol per poder fer la seva dansa amb la que es van estrenar el 1945, i després també amb una copla. Les casualitats són les que ens han portat aquest present. Jo no sóc conscient, si m'esperes que a fora tornaré. Escriurem que tot no va ser fàcil, cantarem la nostra vida en un paper. Marxarem amb els dies regalats i amb el somriure dels que ja no puguin ser. Escriurem que tot no va ser fàcil, yeah.
està el poble molt ple de gent, inclús gent de fora de Ripoll i gent de fora del Ripollès. D'entrada pensem doncs, que hi ha hagut actes per tot tipus de públic, uns més encertats, altres menys, i altres que la gent de seguida ja ens ha dit que podem seguir fent-ho igual. I bueno, els carrers plens, els bars, restaurants plens i els actes sobretot plens. I el que era la nostra aposta més gran d'aquesta festa major, que era com a escenari principal, la plaça del Monestir, doncs ha funcionat molt bé perquè la plaça l'hem tingut plena cada dia, en tota la seva capacitat, i han sortit unes imatges molt boniques de Ripoll, amb la plaça plena de gent i bons artistes tocant. I amb tot això, Ripoll va posar punt final a la seva festa major després de 4 dies i 3 nits de festa. Des de l'Alcomi es mostren molt satisfets amb la feina feta i amb els resultats de la que era la seva primera festa major. Els nois asseguren que en poc temps es tornaran a posar en marxa per pensar en la de l'any que ve. De moment, però, caldrà descansar i estirar els records de la festa major d'enguany. Nosaltres, mentrestant, continuarem buscant noves propostes festives de la comarca per retrobar-nos molt aviat anant de festa.